Mira un poco más, que te va a Sonia, Sonia. Oye. ¿La has visto? No, no sé. La Moncosina Reyes no está per así. No. Pues no està tan mal, és que ella ha buscat abans. No sé on s'ha colat. Anava en els dos homes majors, en teoria davant de nosaltres, però...